Molt bona tarda. Reprenem l'activitat i continuem amb aquesta 7a Mostra Internacional de Pastisseria i aquesta vegada ho fem amb Roger Muñoz. Benvingut al poble. Hola, bona tarda. Abans de donar-li pas i que comenci amb la seva creació, dono 4 informació biogràfica d'ell per conèixer-lo. Roger Muñoz és un amant de l'experimentació, però especialment amb aquells ingredients menys habituals. En aquest sentit, un dels seus reptes és seduir el consumidor amb els nous sabors que utilitzen les seves noves propostes. I va començar els seus estudis de cuina a Girona, moment en què va tenir l'oportunitat de poder fer algunes estades de pràctiques en certs establiments com ara els de la família Jubany, Can Jubany, Can Carlitos, Jubany i Vents o Hotel Hermitage d'Andorra. I més endavant va continuar els seus estudis a l'Escola de Pastisseria del Gremi de Barcelona, que va compartir amb estades i feines diferents a diversos establiments com la Pastisseria de Barcelona, Bomboneria Pons i el Carme de Vic. Actualment codirigeix 2 restaurants conjuntament amb el seu pare i el seu germà i també forma part de l'Associació de Pastissers Taula Dolça. Ara, ben de seguida, li donarem pas, però abans demanarem al regidor David Ruiz que passi cap a l'escenari perquè farà l'entrega d'un obsequi en forma d'agraïment a la seva participació de Roger Muñoz a aquesta 7a Mostra Internacional de Pastisseria. Un fort aplaudiment. Ara ja sí li donarem pas i simplement dir-vos que la sessió d'avui queda gravada i que en ben poques hores quedarà penjada al canal de YouTube de l'Ajuntament de Sant Vicenç dels Horts. Endavant i un fort aplaudiment per ell. Gràcies. Bé, bona tarda a tothom. Moltes gràcies per ser aquí. Estic nerviós, és la primera vegada que faig una demo, llavors, si hi ha algun dubte, alguna pregunta, si no tinc un tema en català, al final podré respondre les preguntes que vulgueu. Bé, el meu postre, aquesta presentació que us faig, és un postre que vaig crear al seu moment fa cosa d'un any, més o menys. Estava treballant al Carme i parlant amb en Lluc perquè jo volia fer quart al Gremi, és un màster que al final has d'acabar fent un aparador. I vaig parlar amb ell i dic, hosti, què puc fer, no sé què, em va dir, doncs agafes i el que t'agradi més i ho transmets. I el que vaig fer, vaig pensar i dic, hosti, el que m'agrada més és la Fórmula 1. Jo soc un apassionat del món del motor, m'agrada molt la Fórmula 1, llavors vaig començar a trobar postres, ingredients i diferents plats per anar construint el meu aparador i va arribar un moment que vaig arribar a Àustria. A Àustria hi ha el Red Bull, és el concessionari de Red Bull ara mateix i vaig dir, hòstia, pot ser molt guai fer una cosa amb Red Bull. Vaig donar-li voltes, vaig voler fer una mousse i no m'acaba d'agradar i vaig decidir fer un caviar i portar el Red Bull a dintre d'aquest got. La forma del got vindria a ser una mica la forma de la llauna, per això té aquesta forma, i llavors això és el caviar perquè tingui aquesta sensació de bombolleig i això. Llavors quan proveu el postre ja aneu veient mica en mica la sensació que et deixa després de beure una beguda carbonatada, aquesta sensació de picoteig, de xispeig, de bombolleig, la podeu trobar després en el cruixent i en la mousse. Bé, no m'allargo gaire més, espero que us agradi tant com a mi i començarem a fer les elaboracions. Començarem per... La nata, per favor. Començarem per fer... Agua, Cris, per favor. La Cristina és l'encarregada de la cuina del restaurant del meu pare i m'ha vingut a fer un cop de mà i estic molt agraït, la veritat. Ara el que farem serà... Aquí me puedes poner la nata mientras tanto y el azúcar. Nata y azúcar La nata está dentro y el azúcar de aquí. El que farem ara serà escaldarem l'alfàbrega perquè no perdi el clorofil i no s'oxidi. El que està fent la Cristina, paral·lelament, està posant a dintre del cassó la nata i el sucre, amb la qual farem, bullirem aquesta nata perquè agafi el sabor de l'alfàbrega i l'escaldarem amb un rovell, fer una crema anglesa, i llavors ho tirem dintre de la xocolata, ho mixarem bé i quedarà el nostre cremós. El que volem amb això, ja ho veureu, el que jo no vull és que l'alfàbrega perdre-la, és a dir, jo vull el color de l'alfàbrega però també el que vull és que es trobi, que es vegi. Si no, quina gràcia té fer servir una alfàbrega, podem fer servir un colorant o un aromatitzant. Llavors, la gràcia de fer servir fulles d'alfàbrega i colar-les o no colar-les, això també és a gust de cada persona, però jo he decidit que pot quedar més bé i al final és això, si fa servir un producte que es vegi, que es noti, que si no
està per allà i t'ho poden dir i no t'ho pots creure, pots creure tu. Per què el Fàbrega i per què no una altra flor? Doncs bé, a Àustria els colors de la seva bandera, perdoneu, és blanc, vermell i blanc. Blanc, vermell i verd, disculpeu. El verd de l'alfàbrega i la poma que veureu més endavant. El blanc, el de l'amús, i el vermell, doncs, com que tampoc no volia fer colorants ni fer servir gaires coses extraordinàries, perquè és veritat, jo faig servir coses que no són poc habituals a la pastisseria, però intento ser molt sostenible, intento tenir sempre ser molt conscient perquè la nostra petjada mediambiental és, bueno, ara cada vegada més és molt més important. Llavors, fer servir colorants, fer servir productes que no són gaire sostenibles o que sembla ser que sí, però al final no acaben sent, doncs prefereixo no fer-los servir. Bé, ara no sé si es veu gaire, però està bullint l'aigua i el que faré serà tirar l'alfàbrega i el cazo i el... Perfecte. El que farem serà això, escaldar l'alfàbrega perquè no perdi la clorofila i perquè no se'ns oxidi. No són més de 10 segons, és just que arrenqui el bull una altra vegada. Exacte. Això, l'ideal seria fer-ho amb una espumadera, però en aquest cas no en tenim i el que farem serà colar-la. Hem fet el mateix i ho posarem amb aigua freda per tallar-li la cocció. Gràcies. Ara sí que començarem. Començarem a escalfar a poc la nata i el sucre i ficarem l'alfàbrega perquè agafi aquest aroma i aquest sabor. Bé, perquè hem fet un cremós fent servir una crema anglesa i no ho hem fet de diferents maneres? Doncs també està en el sabor. Pots fer un cremós amb només xocolata i nata, pots fer diferents coses. Perquè amb el rovell, el que ens aporta el rovell és una cremositat que llavors amb la xocolata i barrejada amb la nata ens queda tot molt més cremós. Nosaltres hi ficarem una fulla de gelatina per assegurar-nos que no perd aquesta textura i no es mou. És una unitat, és molt poca quantitat, també és veritat que estem fent poques quantitats ara mateix, però és sobretot això, perquè no perdi la consistència i com que va tot el pes a sobre del cremós, no ens caigui tot a sobre. També, just abans de començar, perquè hem hagut de fer una cosa imprevista, entre capa i capa, és a dir, això va per capes, és un got que va per capes. Porta el cremós a sota, portarà unes xapes de xocolata blanca, entremig hi haurà el caviar, i això per què? És perquè el caviar és humit i el que no volem és que se'ns humitegi, que no ens traspassi tot el líquid d'aquest gust. El que volem és que cada part tingui el seu gust i que tu puguis provar-ho a poc i llavors el que fas és provar tot de cop, veiem quin gust té. Deixarem això infusionar-ho un parell de minuts. Podem buscar una tapa? O si no, en un bol, Cris, és igual. Bé, el que us estava dient, cada capa té el seu sabor. Llavors, la gràcia de veure el caviar també és ficar-lo entremig de dues capes de xocolata molt fineta, perquè tampoc no hi fiquem alguna més que desentoni i la gràcia és que es vegi el caviar a les bombolles del Red Bull. El bol pequeño y la yema. No un bol, por favor. Perfecto. El chocolate lo puedes poner en la jarra. Y prepárame el turmix, por favor. El turmix. Esto també. El que farem és tornar a arrencar el bull en aquesta barreja de nata, sucre i alfàbrega i escaldarem el rovell. No, allà. I això, com us he dit abans, l'alfàbrega el que volem és tenir-la tot el rato perquè el que volem és trobar el sabor i trobar aquesta petita textura que té l'alfàbrega.
I ara en el mateix cassó, sobretot ben net perquè no s'enganxi, tornem a posar-hi el mateix. Un foc una mica més baix per controlar la temperatura, sobretot, i que no se'ns faci truita, que és molt important, perquè si no tindrem cremus, tindrem una truita de xocolata blanca i alfàbrega i no és el que volem. Ara mateix no és el que busquem. Una altra ocasió podria ser divertit provar de fer una truita d'alfàbrega i xocolata, però en aquesta ocasió no ho volem. ¿Me estarías el termòmetre, por favor? Vale. Això ja ens ha arribat. El que volem és que no es qualli l'ou, però sí que quedi cuit el rovell. Llavors, el que hem fet és que arribi a 80 graus, l'ou, el rovell es coagula als 82. Nosaltres ho traiem una mica abans perquè quedi... ¿Puedes mixar, por favor? Y la hoja de gelatina también. El que hem fet és això. Nosaltres el que volem és... No volem fer truita, òbviament, llavors ho traiem una mica abans, que quedin aquests 2 graus, que amb la calor residual ja s'acaba de coagular i amb la gelatina ja acabarà de fer el fet de... acabarà de fer la seva funció. Així. El que farem serà dosificar-ho amb aquests gots. És això el que es deia, la forma. Pot ser més o menys important. En aquest cas, jo el que vull és que sigui aquesta forma perquè tingui un símil una mica a una llauna de refresc, en aquest cas el Red Bull. Si us fixeu, més o menys té la forma, no és perfecte. El que també vaig pensar en el seu moment era, hosti, pots ficar-hi, pintar-lo, posar-hi xocolata de colors, però la gràcia també és que es vegin les textures i que es vegin les capes. Llavors, podria quedar igual pintat i decorat com una llauna de Red Bull, però la gràcia també és que es vegi tot. Ara això ho posarem en una mànica. Quan s'han de fer produccions molt grans de pastisseria, en aquest cas són 6 unitats, ho farem a ull, però sí que és important que si tu el que vols és que es caigui, també l'he fet moltes vegades, llavors també tinc més o menys la mida establerta. Però sí que el que s'ha de tenir en compte sempre és tenir tot pesat si sempre volem que surti igual. Si volem que tot surti com a la babalà, doncs acabarà sortint a la babalà. Però si nosaltres volem que quedi tot perfecte i tot ben pesat, tot igual, doncs ho farem així. M'acabes d'escurar, per favor. El tallarem fi per controlar el raig, però també no el tallarem gaire fi perquè l'alfàbrega ens pugui passar. Nosaltres el que volem és que això, que l'alfàbrega també la trobem. Si és molt fina aquesta fulla, aquest forat, perdoneu, no es passaran les fulles. Ara el que farem serà posar-ho al congelador perquè ens clavi ràpid. L'ideal també seria deixar-ho a la nevera, però tampoc no és... El fred que ens pugui portar a la nevera al congelador és el mateix, perquè tampoc no deixem gaire estona. El que sí que farem ara nosaltres és ficar al congelador perquè necessitem anar ràpid. Això ho posarem al congelador. Gràcies. Vale, saca el llibre. Miramos la temperatura. Ara el que hem deixat... Ara farem el caviar. ¿Vale? Mires la temperatura, por favor, Cris. Ahí tienes. Per fer el caviar, el que farem serà deixar de reduir el Red Bull. No, perdoneu un segon. Per favor. El que farem ara, doncs, farem el caviar. El caviar és una cosa molt simple, però s'ha de tenir paciència. També és important que buscar sabors, és a dir, el Red Bull, si el fiques directament amb l'agar-agar, que és el gelificant que farem servir per fer el caviar. ¿Cuánto está la temperatura? Déjalo un rato más. El que farem és això,
us el ficarem amb agar-agar. L'agar-agar actua a partir dels 80 graus i el que farem després serà activar-lo quan bulli. Nosaltres el que farem primer de tot serà reduir el Red Bull. Un cassó, sisplau, gràcies. L'haurem de reduir per què? Perquè nosaltres volem que es concentri el sabor i al final una llauna de refresc, que en aquest cas el Red Bull una altra vegada, té molts sucres, té moltes aromes, té molts ingredients que tampoc no trobaríem en una pastisseria o en una casa convencional, i el que farem serà això, reduir-lo fins que nosaltres més o menys veiem que hi ha uns 100 grams. Afegirem aquí després l'agar-agar i farem caviar amb l'oliveró. Perfecte. Mentre això va reduint, us preparem el crumble. El cruixent, perdoneu. El cruixent porta un crumble i porta petacetes. Per què? Porta les petacetes, sobretot la gent que és més gran que jo potser no tant, però la gent que és més gran que jo sempre m'han explicat que de petits anaven al quiosc a buscar les petacetes, que era molt divertit, i és veritat, jo també n'he provat, i també he estat petit, potser no tant com la gent més gran que jo, però n'hem provat, i la sensació que et deixa i la bona estona que pots acabar passant amb els teus companys, amb els teus amics, doncs és divertit. I aquesta sensació que et deixa la petaceta és una mica potser la que vaig voler buscar a l'hora de representar les bombolles del Red Bull. Llavors, deixem que això vagi fent, i per fer un crumble l'hem portat fet nosaltres perquè tampoc no sabíem com aniríem de temps, i el crumble és molt fàcil. Agafeu la mateixa quantitat de farina d'ametlla, de farina de blat, sucre gra i mantega. Tot això ho fiqueu a la màquina i es queda una pasta. D'aquesta pasta, podem fer-ne, o podem fer, si no, que el tenim? El crujiente? No, això no. No sé si us imagineu, però és això, és barrejar tots els sòlids, és a dir, la farina, les dues farines, farina d'ametlla, farina de blat i el sucre, tot barrejat. Dile a ver si tiene la pala de la kitchen, la pala. Si no ho farem amb mà, és igual, no patiu. No pateixis, ens embrutarem, no passa res. Aquí tenim la barreja del sucre, la farina d'ametlla, no sé si es veu gaire, sucre, farina d'ametlla i la farina de blat. Ho ficarem tot a dintre de la màquina, en aquest cas ho farem a mà perquè no hi ha la pala. No ho faré. I hi ha d'haver la mantega, Cristina. Això ho barrejarem, això ho deixem a la màquina que agafi textura i el que volem és que sigui un crumble molt fi. Llavors, com que el que volem és que es trobi les petacetes. Si el crumble és molt terrós, a l'hora de menjar-te'l, a més, serà molt dur i a l'hora de trencar és la capa que està al mig, llavors ho xafaria tot. No sé si podeu sentir l'olor, potser els d'aquí davant una mica, l'olor que fa de sucre, d'aromatitzants, és especial, és característic i és també potser el que m'agrada d'aquest postre. Solo un poco, ja està. La mantega la deixem sempre a temperatura ambient, la volem pomada, perquè treballa més bé i si la fem freda llavors se'ns esquerda massa. Si la posem a temperatura ambient, el que ens fa és que ens atrapa més tots els sòlids. Bé, està una mica desfeta i una mica pomada i el que farem serà anar-ho matxacant amb la mà. Tot això es fa una pasta i aquesta pasta el que farem serà estirar-la i congelar-la. Però llavors, quan estigui, la podem refredar a nevera o la podem congelar al congelador. Si la refredem a la nevera, què ens passa? Que tarda més i és l'únic problema que hi ha. Si posem al congelador anirem més ràpid, i una lata, per favor, també. Anirem més ràpid a l'hora de congelar i ens anirà més bé també a l'hora de coure, perquè el que farem serà ratllar-ho amb un ratllador o si teniu un sedàs molt gruixut, va molt bé a l'hora de poder... És a dir, el que nosaltres volem és que quedi pols. Què passa? Que jo el que tinc ara és això, és un totxo. És una massa
que això, si ho posem al forn, es curarà la part de fora, la part dintre quedarà crua i no quedarà bé. Llavors, no posis impar, per favor. El que farem ara és això, deixar-la fet un bloc i el posarem al congelador. I llavors, el que farem serà ratllar-lo i quan queda cuit ja queda així. No sé si es veu. Bé, això... Gris, puedes ir a buscar la bàscula, per favor? El que farem serà pesar el Red Bull i posarem un 1% de l'agar-agar que hi tenim. Nosaltres, més o menys, com que ja hem fet diverses vegades, reduir la llauna aquesta, més o menys això, uns 10 minuts, acaben sent 100 grams i és un gram d'agar-agar. Si ens hem passat o ens en falta, doncs ja ho rectificarem. Vale, esto fuera. Cámbiamelo, por favor. No. Vacíalo y me dejas el cazo, por favor. Perfecte. Al congelador hem deixat un oli de girassol, per poder fer aquest caviar. El que fa l'agar-agar és un gelificant que a temperatures altes és fluid i quan Una varilla, per favor, Cristina. Crec que està bé. Una varilla, per favor, si me busques. El que hem fet és deixar-lo al congelador perquè agafi temperatura de fred. És a dir, el que no volem és que es... No, però... Déjalo aquí. Para mí, la varilla. Mira. El que farem és això, tirar-hi l'agar-agar i deixarem que bulli un minut. Perquè quedi ben dissolt i s'activi. Aquest agar-agar el que fa és això, gelifica en fred. És a dir, ara que està calent, a més, l'agar-agar és termoreversible, és a dir, nosaltres, si pel que sigui hem fet servir, perquè sigui ens hem passat de caviar o el volem tornar a fer perquè ens ha quedat malament o és igual, fa molts dies que el tenim fet i volem tornar-lo a fer perquè s'ha enganxat tot. El podem tornar a ficar al foc, a poc i vigilant, que no se'ns cremi perquè tardarà una mica en desfer-se, però gelifica. El que farem també és esperar-nos una mica perquè a l'hora de ficar-lo a l'oli, si tirem tot de cop, perfecte, això fora. Deixem que refredi una mica, que igualin temperatures. El que volem tot el rato és que l'oli estigui fred. El que no volem és que l'excés de caviar, l'excés de líquid calent en aquest cas, ens quedi, ens escalfi l'oli. El que farem és això, esperar-nos una miqueta, com que és quantitat petita, en un moment estarà fred i l'oli, com que també n'hem fet bastant, aguantarà una mica la seva temperatura. Això aquí. Vale. No sé si s'apreciarà a càmera. Entenem que sí. El que fa això és que són gotetes tan petites que les va gelificant a poc i ens va quedant aquest caviar que busquem.
Després encara ens falta una mica de fred. Pongo el congelador un moment. Ens esperem un moment perquè li falta una mica de fred i ha de sortir bé, llavors ens esperem una mica. Mentrestant us seguiré explicant el cruixent. El cruixent, doncs, com us deia abans, aquí tenim cuit la farina d'ametlla, el sucre, la farina de blat i la mantega, i ens ha quedat cuit. I què farem serà barrejar-ho amb la petaceta i el bol, per favor, el grande. Això ho barrejarem tot. I perquè ens quedi enganxat, el que farem serà fer una pintura de xocolata i oli. Per què una pintura i per què no directament xocolata sòlida? El que fem, si fiquem xocolata i prou, el chocolate del crujiente, si puedes irlo fundiendo, por favor. El que busquem amb la pintura de xocolata i no busquem amb una xocolata sòlida, la xocolata sòlida, doncs, quan clava, té aquesta mossegada que és cruixent i és potser la gràcia de les xocolates. La pintura, què fa? Ho estova una mica i a l'hora de partir-ho, i ens quedarà... El que us heu d'imaginar, tenim el got allà i després ja el veureu acabat, queda ben bé la meitat, el cruixent. El cruixent queda a la meitat i si és molt dur, a l'hora de ficar la cullera et parteix tot el postre de sota. El caviar queda tot xafat i el cremós també. Nosaltres no volem això. El que jo vull és que aguanti la seva superfície i a l'hora de trencar-lo et quedi tota la boca i se't desfaci bé, a més. No hagis de mossegar, no hagis de queixalar. Aquesta pintura de xocolata hem fet un 60-40, 60% de xocolata, 40% d'oli, perquè sigui bastant fluid, perquè sobretot és això, a l'hora de menjar, a l'hora de mossegar, no sigui superdur, supercruixent i no ens mati tot el gust del postre. El que volem, al final és un postre que és lleuger, perquè és un postre amb moltes bombolles, llavors el que volem és això, és que sigui lleuger, que no sigui dur. Però llavors a la boca, ja ho trobareu quan el proveu a fora, tindrà aquesta textura més aviat cruixent. Això, no fúndelo, sin miedo. Això, i l'espàtula de antes. Per fer aquest cruixent, el que farem també serà estirar-lo en un paper i ho tallarem de la mida del got. Jo tinc la mida feta ja, després ho comprovarem. És un aro, ara no em vull equivocar, però és un aro de 6, mentida, és un aro de 4, i és la mida del got. Cadascú, si ha de fer algun postre o alguna cosa, a dintre d'un got és important saber la mida del got. I sempre tirar una mica més petit, perquè si sempre vas just, no arribaràs al got, a part que el vidre és gruixut, acaba sempre fent com un cono, més aviat cap al final acaba sent més aviat petit. Llavors, a l'hora de posar les xapes o a l'hora de posar el cruixent és important que acabi tot a dintre. Que si hem d'apretar una mica ens quedi bé i que no ens quedi tot enganxat a dalt de tot, perquè llavors si hem d'apretar el que sigui ens xafarà i no arribarem on volem. Perfecte. Ara no sé si us sentireu gaire, però com que la xocolata està calenta i les petacetes amb la calor i amb la humitat es pateguen, potser se sentirà una mica d'espatec. ¿Me puedes cortar un papel de horno, por favor? O un par. Això, el que estic fent aquí és la pintura. Sí, y otro, por favor, para poner encima. Otro papel. Ara no sé si se sentirà, però... Els nervis del directe fan coses com aquesta i ho tenia tot pesat i la xocolata havia d'haver tirat a poc, però després ja ho veureu que queda bé. No, una lata de abajo i ja està. Els nervis del moment han fet això, que havia tirat a poc i ho he tirat tot de cop, però bueno.
L'important és que ho sapiguem fer i que sapiguem rectificar-ho en el seu moment. Una lata i al congelador, per favor. La mousse, que aprovareu després, porta, a part del Red Bull que veiem en el caviar, porta poma osmotitzada en Red Bull, perquè també volem aquesta sensació de frescor, aquesta sensació, aquest gust del Red Bull. Al final, el que volem és que aquest got tingui el sabor del Red Bull, a part del de l'alfàbrega i de la xocolata. Nosaltres volem això, volem que aquest sabor estigui tot impregnat on puguem. Llavors, si quieres ir echando poco a poco. No apretes, poco a poco. Les burbujas, poco a poco. Sí. El que nosaltres volem és això, que quedi tot impregnada i ens quedi, a l'hora de fer una cullerada, doncs, puguem queixalar i que aquesta queixalada ens quedi una mica de gust de poma, una mica de gust de Red Bull i tenir tot una mica en el mateix. No sé si s'aprecia gaire, però el caviar és això. A més, com que el líquid aquest és més dens que el Red Bull, ens l'encapsula i llavors queda així. Ara, quan el Cristina el tingui, el que farem serà colar aquest Red Bull i netejar-lo bé amb aigua freda. El netejarem bé perquè no volem oli. El que no volem és que després... No volem oli i no volem que tampoc acabin tinguent... no s'acabin enganxant entre ells. No sé si algú ha tingut la sort d'anar a disfrutar, fan un plat que és una mica això, que fan esferificacions i el que fan és el que volen és que quedi tot enganxada. Nosaltres no volem això. Nosaltres volem que quedin totes sueltes perquè també tu provis i no sigui tot una gelatina, siguin tot boletes. Cuando lo tengas lo cuelas y lo limpias, ¿vale? Per altra banda tenim la mousse, que primer us explicaré el de la poma osmotitzada amb Red Bull. El que hem fet amb aquesta poma és, si teniu la sort de tenir una màquina d'envasar el buit, és molt fàcil fer osmotitzacions. L'osmotització és l'intercanvi de sucs entre un sòlid i un líquid, o a vegades entre... Sí, és igual, acaba sent entre un sòlid i un líquid. Si teniu la sort de tenir una màquina al buit, doncs és molt fàcil perquè has de posar el líquid, el sòlid, i al mateix fer el buit i et xupa tot el líquid allà dintre. Si no teniu aquesta sort, el que es pot fer és fer-ho bullir, perquè al final una màquina al buit el que acaba fent és acaba bullint sense escalfor, podríem dir-ho així, acaba bullint sense escalfor, llavors t'impregna tot el sabor a dintre de la fruita, en aquest cas, que estem fent servir. Si no volguéssim això, es fa bullir. Què passa? Que tens el hàndicap de que et cou la poma. Si vols una poma que sigui cruixent o vols una poma que sigui més aviat com compota. Si vols una poma que sigui cruixent, el que vols és això, fer-ho servir amb la màquina al buit i si no agafes temperatura. Guarda-lo en un tàper, Cris. Això. Vale. Procedirem a fer la mousse. El muntatge, a última hora, ja ho veureu, que tenim totes les elaboracions fetes, a poc a poc. Això. Tienes otro... Este. El que farem, és perquè veieu també una mica la poma osmotitzada, que agafa el color i, a més, agafa el sabor. Òbviament. Teniu una mica d'aigua, sisplau, als d'organització. Bien. Ara hacemos la mousse. Ara el que farem serà... Perdoneu. El que farem serà les clares y el sucre, el cazo pequeño. Y una varilla, por favor. ¿Es limpio? Perfecto. Tenemos la nuestra pequeña, por favor. El que farem serà fer una mousse amb el merengue. El merengue que farem serà escalfar les clares. Nosaltres escalfarem les clares perquè el que volem és que els sucres es dissolguin a temperatura i, a més, el que farem... No, l'albúmina, por favor. Esta. Un poco aquí. Vale. El que fem és posar una petita part de l'albúmina
amb la clara perquè es comenci a hidratar i aquí el cassó, gràcies, perdoneu, Bé, ahir vam treballar molt, vaig estar cantant molts bales i també tinc aquesta veu així. El sucre, hem fet el sucre, Cristina, de la mousse? Vale, perfecte. El que farem serà escalfar les clares i vigilant també, sobretot, com abans. Nosaltres volem només que es fongui el sucre. El sucre el fondrem, el dissoldrem a uns 50 graus, més o menys. El que no volem és això, el que us deia abans, que no ens faci ens fem una truita. ¿Puedes empezarlo a montar poco a poco con el otro? No sé si sabeu que hi ha 3 tipus de merengues. Nosaltres que farem servir és el merengue, és una versió del merengue suís, perquè el que volem és això, que es dissolgui el sucre a temperatura i ja està, no volem res més. Què passaria si vosaltres ho poséssim a dintre, és a dir, les clares muntades directament, sense albúmina i sense escalfar-les? Tardarien una mica més a muntar i no ens aguantarien tant llavors a temperatura ambient. Nosaltres el que estem fent és maltractar les clares, entre cometes, perquè ens agafin una mica de temperatura i a temperatura ambient ens aguantin. Aquest postre està pensat no per estar en vitrina fred, sinó és per estar en un servei de restaurant, que obres i surts de la nevera 20 vegades, que es puja i se baixa la temperatura 20 vegades. Llavors, el que volem és això, que aguanti, que ens aguanti les temperatures, que la maltractem. Llavors, nosaltres fem servir aquest merengue. Hi ha el merengue italià, que es fa un almíbar i muntes les clares. Aquest és més conegut per fer els macarons, no sé si coneixeu aquesta elaboració, és una elaboració de Pierre Hermé, que és una galeteta amb dues galetes amb una ganaix al mig i el termòmetre, per favor. I el que fa això és que et manté molt la textura i la textura i et reté molt la humitat. Això comprovem que no ens estem passant tampoc. Perfecte. Vale. El que farem és això, com que està ja començant a muntar, posem la velocitat i muntarem el merengue. Vale. Paral·lelament, si tenim la sort de tenir dues màquines de muntar, estupendo. Nosaltres, en aquest cas, només en tenim una. Muntarem la nata a mà. La nata el que també volem és que no sigui una nata muntada, la típica d'esprai per ficar amb les maduixes, amb nata, sinó que volem és una nata que ens aporti només bombolleig, textura, ens aporti volum. El que farem serà semi-muntar-la. Després veureu la textura, però res, és un moment donar-li una incorporació de... perfecte, posa-la aquí. És incorporar-hi aire. Sí, limpiem el vent. El que volem és que incorporar-hi bé l'aire i que no sigui supermuntada, perquè llavors també a l'hora de muntar el postre ens quedarà tot molt desfet, molt desparramat tot. No ens quedarà una mousse lleugera ni fina, sinó ens quedarà amb molts grumolls, ens quedarà moltes coses. El que ficarem també a la nata, no sé si heu vingut abans, però la Paula i més abans en Lluc han explicat que els cítrics és important ratllar-los al moment, perquè aquests olis essencials no es perdin. En aquest cas, si vens a una demo i ho portes preparat no passa res, però si tu pots fer-t'ho al mateix moment a casa, és important perquè no perdi aquests olis essencials ni aquestes aromes. Em faltarà la gelatina. És una hoja. Bé, si veieu, la nata no és gaire fluida. Encara volem una mica més. Just en el moment en què nosaltres comencem a veure que les varilles queden marcades a la nata, ja deixem de muntar. Perquè si no, llavors ens passarem. Nosaltres el que volem és només que quedi aire incorporat a dintre i ens aguanti aquesta textura.
El que farem també és, tenim suc de poma, que l'acabaré de muntar. Hem fet suc de poma natural perquè també és molt fàcil anar a una gran superfície, un supermercat, i comprar un suc de poma quan pots fer servir tu la poma. Amb la poma nosaltres que hem fet servir els daus, tot el que ens ha sobrat, ho hem passat per una cold press, que són aquestes màquines que no turmixen, no trituren com una Pacojet o com una liquadora, sinó que el que fan és treure el líquid i prou. I això pots fer tantes vegades com vulguis fins que al final no surt líquid, òbviament, però acaba sent tota una pasterada el que et surt, que et treu les llavors, la pell, tot el que no vulguis fer servir, i nosaltres hem fet suc natural amb això. A més, hi afegirem... Bueno, deixo-lo així. Sí, no la toquis. El que farem serà afegir-li suc de llimona perquè en tingui una mica més d'acidesa. Un caso, por favor. Al revés, ponlo... Dame el pequeño, si no es igual. Vale, perfecte. El que farem serà escalfar el suc, com que és una quantitat molt petita, si no ens referim a la gelatina. Però és important que si feu una quantitat molt gran, només feu servir una part, perquè el que volem també és el mateix. El suc natural no ve de la calor, sinó ve del fred, ve del premsat, llavors tota l'essència del suc ens quedaria tota... O sigui, no trobaríem el gust ni de la poma ni trobaríem gust de res, perquè al final el que volem és això, respectar tant el producte com puguem. Una llengua, per favor, Cristina. Ho escalfarem el just i necessari perquè puguem desfer la gelatina i ja seguirem i ho muntarem amb el mousse. Per fer una mousse de fruita és important tenir clar que hi va sempre tres parts. Necessites una part de grassa, que és la nata, que a totes les mousses acaba sent-hi. Gràcies. I com que la fruita no té gens de greix, el que fem és muntar les clares amb una queda d'albúmina perquè ens aportin volum, perquè al final tampoc no té gaire... Veureu que la quantitat de suc és molt petita i el que volem també és això, no perdre gust, ni perdre sabor, ni ficar ni xocolata, ni ficar ni qualsevol producte que ens airegi. Nosaltres el que volem és això, ser fidels sempre a lo que és la gelatina, a lo que és la sostenibilitat, perquè això la gent jove ara ho tenim molt en ment. És molt important ser sostenibles perquè el dia de demà és possible que no hi hagi un dia de demà. Llavors, la importància de ser conscients de la nostra petjada i, per exemple, si hem d'anar a Madrid, intentar anar-hi amb transport públic, no agafar l'avió, sinó agafar l'AVE o agafar un tren, un autobús, perquè al final el que volem és això. M'estic desviant del tema, però al final estic parlant de productes. El que volem és producte sostenible i el que volem sobretot és això, no anar a grans superfícies, anar sempre al productor local. Us explicaré també una mica, ara crec que ens sobrarà una mica de temps, m'estic preparant per un concurs i aquest concurs el que vol també és que parlem de la sostenibilitat. I tot el que he fet, tots els productes que són de quilòmetre zero. Tots els productes m'ha costat molt, òbviament, costa molt trobar productors de quilòmetre zero, però el que fas és, t'hi trenques el cap si és el que vols. Si el que tu no vols és la sostenibilitat, doncs al final t'és igual, vas a una gran superfície, el que sigui. Però per mi és molt important això, ser sostenible i ser molt conscient de tota la petjada que pots deixar per fer-te una amanida d'alvocat, hòstia, doncs aquest alvocat d'on t'ha vingut i què ha fet? En canvi, si et menges una amanida de tomàquet del Maresme, doncs, hòstia, doncs tens productes locals molt bons i que al final no deixes d'estar per aquí, de quilòmetre zero. Tornem aquí, al mousse. Tenim el merengue muntat i hem desfet la folla de gelatina amb el suc de poma i de llimona, ho tirarem aquí dintre i quedi ben barrejat. I per últim afegirem la nata semimuntada. Si ho veieu, no estic respectant gens ni moviments envolvents ni amb molt de cuidado que no baixin. Ens és igual. Nosaltres, com que sabem que la fruita, en aquest cas, no té gens de cos, no ens pesarà molt, l'aire que ja té incorporat i l'albúmina que ens ha ajudat a acabar de muntar això no ens baixarà.
Vale. I ara, abans de ficar la poma i muntar tot el got, abans de ficar la musa en el got, seguirem muntant el got, que ens hem quedat a la meitat. Déjalo aquí un momento. Y ahora farem servir el got. ¿Es el de ahora, este? Vale. ¿L'has quitado? Perdoneu, el got. Gràcies. Vale. No, esto, no pasa nada. Esto. Y el chocolate de antes, que hemos dejado allá. Bé, per muntar tenim el cremós del Fàbrega. Si fem així potser es veurà més bé. Ara ficarem una placa d'aquestes de xocolata que hem fet abans. Jo ho faig amb un punxó, perquè així t'assegures que vas recte, i si ho fas amb la mà i intentes deixar-ho recte, a vegades sense voler t'enganxes i quedarà tort. I llavors això, a l'hora de tornar-ho a treure, o se't trenca o et queda aquí mal posat. Llavors, amb un punxó... Sí, ja l'agafa. Gràcies. Amb un punxó el que farem serà punxar just al mig per assegurar que no se'ns mou, i el deixarem a baix de tot. Bé. Com veieu, les mides són importants. Cogemos el otro. Hay un secador. Pásame el secador este, por favor. I això. És important el de les mides, sobretot com heu vist m'he quedat a la meitat, llavors com que el got acaba sent cònic farem... Calenta esto un poco, ya está. Aquí. Tallarem els que ja tenim tallats una mica més petits i així també ens assegurem que arribi baix. Calienta un poco más, por favor. Un poco más caliente. Y vas cortando estos que están aquí, ¿vale? ¿Veis? Perfecto. És important saber trobar una solució quan passen aquestes coses, i més en un directe com aquest. Estic molt nerviós perquè és la meva primera vegada i doncs, passen aquestes coses, però ho diem molt allà al restaurant que aprovem solucions. Si t'has quedat sense un producte, doncs no busquis un problema, busca la solució. Llavors és important fer-ho així. Ens hem quedat això, amb una mida que no tocava, jo pensava que sí, doncs he vist que no, doncs mira, cap problema. Canviem i ja està. No, acabo de tallar aquest. Mentrestant, jo us aniré posant aquí, us aniré ensenyant el caviar. Vale, ya está. No, los otros de momento no, sí. El crujiente. Bé, el caviar, bueno, com veieu, no sé si queda de veure gaire per aquí, posarem una quantitat considerable perquè es vegi i també es degusti bé, no?
Bé, el cruixent és, bé, el que us he dit abans, s'ha quedat això, una mica... Els aros, perfecte. El largo, los aros, Cristina? Este y el otro, també. Això, aquest cruixent acabarà sent el mateix, perquè acaba tenint els mateixos productes, el que passa que no ens ha quedat com volíem, perquè el que nosaltres volíem era que quedés una mica més sòlid per nosaltres poder-lo estirar amb un corró i buscar una mida que volguéssim. Ara mateix ens ha quedat una mica més aviat dur i tampoc nosaltres el que buscàvem és això, tenir un cert gruix que voler buscar-lo nosaltres, no que ens el dongui el propi Crumble o la pròpia xocolata. I l'escuradents. Perfecte. I farem el mateix amb el Crumble. Cristina, ponlo un poco más al congelador. Sí, por favor. Bé, ara aquí a sobre el que farem serà posar-hi el crumble, el cruixent de petacetes i per últim acabarem amb la mousse. Recordeu-vos sobretot això, de la mousse el que hem fet és deixar-la un moment, no per res en concret, sinó perquè ara anem a muntar i ja ho tindrem. És important tenir totes les capes ben posades i últim afegir-hi la poma osmotitzada perquè no ens faci aigües i no ens quedem a mig camí. Si córtate 4 más o 5 más, por favor. Si entre setmana no sabeu què fer i esteu perduts per algun lloc, tenim obert de dimarts a dissabte cada dia. Fem esmorzars, dinars i sopars a la taverna Isidoro i estic molt orgullós d'allà on estic treballant perquè és un projecte del meu pare que fa temps que té i ara també estem en procés d'un altre i és la il·lusió de poder compartir aficions amb el teu pare i amb els teus germans. Ara la Cristina acabarà de tallar 4 o 5 més per poder acabar i llavors procedirem a la degustació. La trobareu aquí fora. La versió que us he fet no us he fet un got tan gros i he fet una versió diferent. En comptes de tenir per capes, el que he fet és fer un flamet amb la mousse i porta un interior amb el cremós del Fàbrega, el caviar el trobareu a dalt de tot i a baix de tot porta el cruixent. Ho trobareu tot i a més això us ho podreu menjar amb una cullereta, que aquesta cullera abans de tirar-la, proveu-la perquè és comestible. Aquesta cullera, amb el que he estat anat dient fins ara, com que m'agrada molt ser sostenible, tinc una col·lega, una amiga, que té una empresa de culleretes comestibles i ho està empedant bastant i li vaig dir, vaig a fer això i m'ha dit, te'n dono un paquet i que la gent degusti i veiem si us agrada. És veritat que són unes galetes per menjar gelat, llavors és possible que no us hi trobeu còmodes i que siguin una mica dures o siguin d'un sabor diferent, però la qüestió és que al final el que busquem és residu zero. Llavors us acabareu menjant el postre, us acabareu menjant la cullereta. Perfecte. Ara sí que el que faig és apretar una mica perquè el que vull és que les boletes acabin agafant una certa altura, que no siguin que quedi tort ni recte, sinó que el que vull és això, que quedi tot a la mateixa alçada. Llavors sí que pressiono una mica, evitant sobretot això, de que no aixafar res. El crujiente. Aviam si podem treure. No, si en podem treure 3 o 4 ja serà... Veieu que és una mica laboriós això d'haver de clavar tot el rato perquè si ara, us ho faré, potser queda bé, però si ho faig així, el que pot passar és això, que ens quedi tort, haguem de manipular-lo molt, no ens quedi bé. Llavors és molt més fàcil agafar, punxes i el deixes ben posat. Perfecte. Acabes de ficar tu aquests dos, Cristina, aquí, sisplau. I ara el que acabaré de fer és la mousse. Afegirem la poma osmotitzada
és això, és important a última hora perquè no ens faci aigües. La mousse, o sigui, les mousse de fruites tenen això, que al final la clara no reté aigua. La clara el que fa és que ens aporta, només ens aporta volum, no ens aporta ni sabor, el que ens aporta és volum. Llavors, nosaltres el que volem és això, que afegir-ho a última hora sempre i que no ens perdi l'aigua ni a l'hora que se'ns descongeli quedi una capa d'aigua o el que sigui. Això. Les tisores? Perfecte. Sí. Sí, està aquí. Volem també un tall una mica gros perquè la poma ens caigui tota, no se'ns quedi, no baixi només la mousse. És possible que ens passi això. Perfecte. I perquè ens quedi ben pla, sobretot, piquem una mica. I per acabar, ho decorarem amb una poma Granny Smith, que és la que hem fet servir per al suc, és la que hem fet servir per osmotitzar, i farem uns grills. I aquesta poma veureu que queda molt xafada, molt lletja, la poma, no els grills. D'això farem servir el mateix per suc un altre dia, per si volem fer una altra elaboració, per fer una compota de poma, pel que sigui. El que no farem serà tirar una poma, òbviament. Si us ha quedat algun dubte, alguna pregunta, us puc respondre qualsevol dubte, que sàpiga respondre's, òbviament. I de pastisseria. Sí, el xocolata blanc, la pintura, sí. La pintura de xocolata es pot fer amb mantega de cacau, pots fer-la amb un oli vegetal. En aquest cas, he fet servir un oli de girassol perquè és un oli que és neutre i a més ens aporta sabor i és potser la grassa vegetal és la més barata que podem trobar. Gràcies. Bé, i per acabar, amb uns grills de poma. Sí, pots cortar un par més. Espero que us agradi, la veritat jo estic molt content del postre aquest, per això l'he vingut a presentar aquí. I bé, això, si teniu algun dubte, si us puc resoldre qualsevol dubte, doncs aquí estic. Moltes gràcies. Un aplauso a Cristina, per aquí.